Mira, jo sóc llicenciat en Ciències Ambientals i vaig començar la carrera l'any 96, o sigui, ara fa 30 anys. I els que hem estudiat aquesta carrera circulem pel món com si anéssim amb la síndrome de Cassandra. És a dir, que tot el que passa ja sabíem que passaria. Tot el que està passant ara, per més que la gent se'n sorprengui, fa 30 anys ja ho sabíem. És a dir, de l'estat dels boscos, que ja no són productius, ja ho sabíem. Que cal un pla d'urbanitzacions, ja en parlarem, perquè tenim una quantitat enorme de construccions a l'interior dels boscos, tot això ja ho sabíem. Dels efectes del canvi climàtic també ho sabíem. Quan hi ha inundacions, els mapes d'inundacions fa 30 anys que els tenim. Sabem perfectament quines zones s'inundaran. A la carrera uns companys van fer el projecte final sobre els nitrats que contaminen les aigües subterrànies per les granges de porcs. I des de llavors hem doblat o hem triplicat el nombre de porcs que es crien a Catalunya. Per tant, em sembla que estem en un bucle que cada vegada que passa, cada estiu, cada cop que hi ha un desastre, quan arriba el Glòria, quan hi ha les inundacions que hi va haver aquest hivern passat, oh, sorpresa, no ens ho esperàvem. No, no, no. Ho sabem tot. Ho sabem tot perfectament. Els tècnics fa 30 anys que ho saben. No, o encara més, perquè a mi m'ho van explicar molts tècnics fa 30 anys, per tant potser en fa 50. O sigui que estem en aquesta repetició eterna, però com que no hi ha uns polítics que estiguin disposats a fer-hi res, doncs bé, som els ciutadans els que n'entomem les conseqüències, com sempre.